Hey, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un segon vídeo de The Conjuring House. És un joc de terror que s'hi sembla força al Resident Evil i també al Outcast, Outblast, no me'n recordo mai, perquè sempre que confonc el Outblast o Outcast amb el joc de Star Wars, per tant, ho deixarem així. El tinc, de fet, tinc un d'ells, la primera part. M'he tancat fora, va, d'acord, és el que volia. És l'habitació segura, per tant, mentre estigui aquí dins amb la porta tancada, jo que no passa res més. El que he de saber és com arribar aquí. No hi ha un mapa? No hi ha mapa. Val, per tant, estic més o menys perdut. Una de les coses que m'està molant d'aquest joc és que tot és igual. És a dir, no saps on estàs en cap moment. Podria haver recorregut 500 metres a dins la casa, que tot seguiria igual. Guai. És una creu invertida. Sembla? No. No sé si està fet volent això o no. Hòstia puta, divina. Quina ombra, cony. Guai, almenys aquí no puc obrir els calaixos, per tant... M'estalvia temps. Una clau. Gràcies a Déu. Joder. Me la tiraran dins el foc. Merda, tio. Sota la porta, eh? És quan em cago amb la vida. Perquè només puc anar per un lloc que és per aquí. Eix, mare de Déu, senyor. No és bona idea. Give me. Àries. Com merda. Tira cap allà, tira tu ràbit cap allà, noi. Holy fucking shit. Oh, el Déu meu. No passa res, estic bé. No m'he espantat en cap moment. I s'obre la porta cap allà, jo vull anar per aquí. Està oberta, he fet servir aquesta clau. És meravellós, sí. Hola. Com he passat? Quina porta he passat? Aquesta, val. D'acord. Quina imatge més xula. Realment, el joc que et crea bones imatges. Vull dir, de creepies, eh? Imatges fetes amb mal rotllo, que és el que es tracta. Veieu? El que us deia abans del mapa, que no sabia com collons estava ni com arribar al lloc. No sé com ara mateix si vull gravar. Com gravo? On vaig per gravar? Saps? És com... Estic perdudíssim. Mira, canviaré. Un obrer ha acabat de desaparèixer sense deixar cap rastre. Els seus companys diuen que ha anat a... Fue mort a Mako i ja no va tornar. Vull pensar que només ha fugit, però la resta pensen que alguna cosa dolenta li ha passat. Els obrers no paran d'escampar rumors i parar de llegendes que giren al voltant d'aquesta casa. Alguns d'ells juren haver vist o escoltat coses estranyes en aquesta casa. Si segueix així, no podré mantenir-los al lloc de treball. El Tom Lewis. Seguim tots tranquils, eh? No ha passat res fins ara. Cap moment de tensió. Mira que això em sona. Que és on el tio aquell... La porta tancada.
cada... Això em comença a sonar. Encara no tinc cap número. Torno als meus passos cap endarrere. Però joc molt, eh? Joc en si. Mira, és zona segura. Està allà. Crec que gravaré, perquè... Sí, aquí no... La clau d'àries. En principi la porta que obria la clau l'he... Ja està, ja l'he fet servir, no? Grava, company. I pots tornar a sortir. Realment no sé si hauria de deixar la porta oberta. Sí, torno a anar per aquí. Anem un pèl més ràpid, eh, si puc. Que això no anava. Val, dos obrers més han desaparegut. I alguns han fugit. Per tant, és possible fugir de la casa. M'han trolejat aquí, eh. M'arrepenteixo d'aquesta feina. És impossible continuar en aquestes circumstàncies. No és una qüestió de simples llegendes. Aquell lloc està realment encantat. Bé, em diu que marxi el més ràpid possible. Jo no vull, seguiré per aquí. No passa res. Tancada amb clau. Tauro. Mira, Tauros, igual que abans. Atascada està. Correm una mica. Una nova nina. Oh, Déu. Hola. No faig res aquí, eh? No, no. Tanca... Més Tauro, tan... Oh. Per l'amor de Déu, hola, nina. Sempre que m'apropo una nina en un joc de terror, sé que passa alguna cosa. Oh, mira. Tancada. Tancada amb què? Ah, trobar la clau de la caixa. Clau de la caixa, com que encara no he trobat cap clau, no sé realment quina pinta han de fer. Vull dir, he trobat claus, però claus de portes. Claus més petites, doncs no. No sé si he de buscar pels calaixos o per sobre els escriptoris. Porta oberta amb la clau de... Hòstia santa. Moltes portes té això, crec. No sé si l'ordre és correcte. No sé, realment, perquè jugo aquest tipus de jocs. Aquesta nena sí que escrivi. Ah, espera. Sí, vale. Uf.
Oh, mare de Déu, senyor. Què és això? Mira, han jugat jocs creepies aquí, però... Zona segura? Sí, zona segura. Uf. I si vull guardar una altra? No, m'he deixat massa opció, Puc guardar una altra partida? No, només puc guardar una. Bé, portem 11 minuts de vídeo. Vull marxar d'aquí. Aviam, companys. No, de moment tanco la porta perquè és la meva forma de saber que això és zona segura. A veure, vull anar per l'altra banda, aviam què és. I què es veu? Oberta, oberta la porta amb la clau. Escales. Una porta de sortida, de fet. I l'entrada, també. Sembla que tot sigui... Espera. No, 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 what the... Oh, what is this? No, this is crazy. This wall wasn't here before. Bé, doncs ara sí. Va, sí, això ja ho has vist abans. Segueixes per aquí, cap problema. Però ara realment pots pujar cap a dalt. Op, merda. No surt res, però... Una porta super tancada. Capsa. Uf, necessito més claus. Perdoneu. Estava intentant agafar una llanterna encara, com si fos possible, sense llanterna. Hòstia, estic super, extremament perdut, Això és una porta? És una porta, sí. Mira, la porta de... De la taula dels nens petits. Mare de Déu. Zona segura. Hòstia, torno a estar aquí, tio. Va, almenys sé que caminant en cercles arribo al lloc un pèl segur. Però no tinc la sensació d'haver avançat gaire en aquest... He avançat amb... Bueno, sí, sí que he avançat, sí. És quan m'han vingut la canalla aquella. A tocar els collons. Una mica. Sota la taula. Per tant, deixarem aquí l'episodi. Que potser 14 minuts, 15. I em sap greu deixar-ho més curt del que és habitual en els meus vídeos. Però crec que n'és suficient per un capítol d'avui. Estic bastant acalorat en aquest cas. Doncs ja sabeu, si us ha molat l'episodi, compartiu el vídeo, fiqueu-me a l'agradar ben maco, deixeu comentaris, subscriviu-vos, és obligatori, i fins una altra. Adeu!